Com cada any, els diferents partits amb representació de l'Ajuntament, menys el Partit Popular, van fer les ofrenes florals al monument que hi ha a l'Avinguda 11 de setembre. Iniciativa i Gent pel Canvi van ser els partits que més van matinar. Abans de les 12 del migdia, diversos polítics ja havien passat pel monument del Parc Pompeu Fabra a portar el tradicional ram de flors. Tot el posem aquí, posat d'esquerra. Sí, però no així. Posats, eh? Sense tapar, no? A veure. Home, feu una mica així. Fes una mica d'espai, sí. Ja està. La de l'Ajuntament, qui la té? Havia de venir en Parera. Esquerra Republicana de Catalunya va ser un dels partits que va fer uns parlaments durant l'acte. Estic content i orgullós com a militant d'Esquerra Republicana perquè estic convençut que ja hem aconseguit una victòria. No encara la victòria final, la independència, però cada cop m'hi sento més a prop. Gràcies a molt de vosaltres d'Esquerra Republicana i també de moltes altres persones, amb gran perseverància hem aconseguit que en aquests moments la paraula independència sigui un dels mots més pronunciats, transversal, de tots els ciutadans que viuen a Catalunya. Aquest diumenge passat, tota la premsa catalana encapçalava els seus informatius referint-se a l'independentisme. Aquest fet ja és l'ordre del dia, amb diàlegs familiars, en tertúlies radiofòniques, en col·loquis televisius, converses amb els amics. Recordem que fa molts anys que Esquerra Republicana ha portat i porta la bandera de l'independentisme a la que també s'hi ha sumat altres partits. Bé, tots no, perquè n'hi ha que volen tot el contrari. I d'altres que no saben per on han de tirar. Els han agafat amb el pas canviat. Però d'aquests no em vull consumir ni un segon del meu temps. Ara és el moment de tirar endavant, sense complexes, sense por. Ara és el moment de dir prou. Ja no podem més amb l'asfíxia fiscal, amb l'expoli quotidià i amb la persecució permanent, sistemàtic, de la nostra llengua. Amb voler destruir les lleis establertes d'ensenyament del català, que, per cert, les lleis d'immersió lingüística estan avalades internacionalment. Acte seguit, a l'ofrena floral, va ser l'hora de començar l'ofrena institucional.